El material a extreure. Com ja sabeu, el que sigui tòxic, ploms, bateries, materials que portin d'uralita, plàstics, tot això es treu absolutament tot, independentment de la fauna que tingui enganxada. Després aquí els biòlegs, i em sembla que avui hi ha la gent del... Sí, hi ha gent del CEAP. Hi ha gent del CEAP, que també són biòlegs, em donaran un cop de mà per mirar el que hi ha i retornarem tot el que s'hagi de retornar. I tot el que no sigui tòxic, ho traiem tot, menys allò que estigui colonitzat. És tan fàcil com això. El que estigui colonitzat ho deixem. Si veiem que hi ha coses grosses a la deriva, això per mi és tòxic. Va trencant la fauna i els biotops que va trobant pel camí. Ho recollim, tot el que estigui a la deriva, cap a fora. Con esto y un bizcocho a la ducha y al agua. Gràcies per estar aquí. Joan, Tirem per la tele, més cap allà. Ara tots els mòbils trucant a casa. Maria, que és un... Tira una mica més enrere. Vinga, aquí!